nosaltres és molt important reconèixer l'actuació que fan les entitats de la societat civil de cara a la integració lingüística, que és un dels grans reptes que tenim en aquest país. És un moment de fer un reconeixement a totes les persones, entitats, als ateneus que estan dia rere dia treballant amb el seu compromís per mantenir viva aquesta tradició tan nostra. Guanyar aquest premi és per nosaltres un gran honor per tota la feina que estem fent, tant l'Ateneu com les diferents entitats al nostre municipi, i és un orgull també per tota aquella gent que lluita i treballa per la cultura i la cohesió social. Que per nosaltres ha sigut una alegria molt gran i una injecció de pa amb tomàquet. Això t'anima a treballar i a continuar fent coses, sobretot per la comunitat. Yo veo muy importante que las dos únicas federaciones que hay en España pues se pudieran unir de alguna manera, sobre todo porque tenemos proyectos comunes y porque tenemos ideario común. Guanyar aquest premi és un reconeixement a la inclusió, donar valor a la necessitat que dins de la cultura popular també hi formem tots i per tant que hi hagi facilitats per potser la gent que té més necessitats o més dificultats. El nom ja ho diu, honorífic, un gran honor. Un gran honor que hagin pensat en mi, puc dir que estic molt contenta. El projecte que hem presentat és un canvi generacional per a la nostra entitat, on hem volgut transmetre els valors de l'entitat al llarg dels 50 anys de la nostra trajectòria per poder donar continuïtat al nostre casal. En aquest moment ja som 217 entitats i això és senyal de bona salut i de molta gent amb ganes de treballar per la cultura, per la llengua i pel país. No podem defallir, la societat civil ha de seguir sent el pal de paller de la cultura del nostre país.